Que dins la teva copa veig reflexada la teva llum. Eric, què et passa ara? Doncs febre, em fa molt mal el cap i tot em dóna voltes. No sé pas què puc tenir. Però no et trobo pas gaire calent. Aquí no surt, ja em pensava que tenia febre. Ai, la panxa, la panxa. Estira't aquí i et miraré. No sé si em podré aixecar després. Oh, però què és això? Intentaves portar menjar d'amagat a l'escola? Una què? És una hamburguesa. Per què intentaves portar menjar d'amagat? Ho dius de debò, però d'on han sortit? No pot ser. Ara cago hamburgueses. No diguis bestieses. Sé que volies portar menjar d'amagat a l'escola. Però què dius si m'heu vacunat aquí a l'escola fa poc i ara m'heu fet cagar hamburgueses? Ui, sí, quina gràcia. Ui, sí, molt divertit. Una mica més i podríem anar al circ. Fot al camp de l'infermeria. Me cago en nen, la mengesa de l'escola m'heu té grassa. Què t'ha passat, company? Que m'he passat tot el matí conant hamburgueses i no ha servit per res. Que has cuinat hamburgueses? Increïble. M'agradaria provar-les. Estan molt bones. Tan quedat. Molt bones, Carmen. Ei, Bradley, prova l'hamburguesa. L'ha fet el Carmen. Estan boníssimes. Ostres, però què és això tan bo? Podries fer calés i tot si te les vens. Quin bon negoci. Hamburgueses Carmen. Següent, hamburgueses Carmen, boníssimes i a bon preu. Aquí la tens, l'oli, amb unes patatones. Joel, com va la carn? D'aquí 3 minuts, cul gros. Perfecte. Són les últimes que quedaven. N'haurem d'anar a buscar més, Eric. No et preocupis, m'arribarà una nova tongada i ara l'ingredient secret. Un moment, Carmen, com a companys de feina, no em podries dir quin és l'ingredient secret? Ho sento molt, Minyó, però si alliberem l'ingredient secret, el tindran a tot arreu i llavors ja no tindrà cap sentit que el venem i haurem de tornar cap a l'escola. Ja estan a punt per vendre's! Tots els que sou aquí sabeu perfectament per què hi sou. Hi ha un conflicte entre nosaltres i ha de parar ara mateix. L'única manera de fer-ho és eliminant el consum d'hamburgueses. Sí, El KFC hem patit una baixada del 50% en ventes. Ens ha passat el mateix. Les hamburgueses desercen el mercat. Per què ens passen aquestes coses? Com ho podríem aturar? Sigui el que sigui que portin aquelles hamburgueses, són massa bones. El secret de que venguin tant és que és una combinació de totes les nostres marques. Els components químics del Pizza Hut, del Burger King, del KFC i totes les que veieu aquí, però combinades. Exactament, és com si haguessin agafat tot això d'aquí, els components químics, haguessin fet una mena de gas científic amb barreges estranyes i el fiquessin a una simple hamburguesa. I d'aquesta manera obtenim l'hamburguesa del Carmen.